semblat un projecte molt, molt interessant, molt creatiu i penso que és molt positiu pels alumnes. Jo crec que és un projecte interessant, sobretot perquè com és a nivell de més instituts i tot, n'hi ha una espècie de competitivitat, per dir-ho així, no? Intentes fer-ho el millor possible i tens com una espècie de motivació que no tindries d'altra forma, perquè seria per classe i per treure nota i ja està. Però d'aquesta manera jo considero que és un bon al·licient per a que la gent se posi a fer coses que d'altra manera no farien. Interessant, xulo, no sé, nou. No sé, està guai. És algo que comptes i no estan acostumats els altres amics teus, en plan, que estàs fent de tecnologia, un dron, i algo com... Un dron, no sé, està guai. Estos xiquets vos han comentat ja que si impressora 3D, que si AutoCAD, molts programes que moltes vegades encara que estiguen en batxillerats tecnològics els utilitzen, però molt fent coses molt concretes, molt teòriques. Així ells estan buscant la vida per a aplicar-ho a un projecte que és real i que ells han comprovat al buscar el fi social, han comprovat que realment sí que s'està utilitzant per ahí. Entonces està molt, molt bé per això. I pensar els problemes i tindre que arreglar-los nosaltres, que de normal ja està tot solucionat, jo m'entenc i ja està. A més, per als alumnes més menuts ha sigut un poquet molt atractiu, perquè ells veien el que feien els seus companys, que de tant en tant els ho anàvem ensenyant, aleshores s'han donat compte que no solament és una assignatura teòrica o d'anar al taller una miqueta, sinó que hi va molt lligat a la vida real. Efectivament, és com si és una manera d'estudiar, però més pràctica que així i tot. Per exemple, no sabem que contactarem amb la policia local, d'ahí traguem molta informació de la que hem fet servir, perquè és com teoria aplicada a la realitat. I, la veritat que està prou bé. Bueno, jo penso que anem per la via correcta, perquè cada volta més el tema de la robòtica i totes les màquines automàtiques, doncs, els xiquets han d'introduir-se perquè això està clarament el que és el futur. Per tant, jo veig que anem per la via correcta. I tot el que afavorisca la imaginació és fonamental en l'ensenyança. L'alegria o la il·lusió per fer les coses, tinguis l'edat que tinguis, el fer les coses en gràcia, el intentar fer millorar la societat, des de tot punt de vista, doncs tot el que sigui treballar en aquest sentit sempre és positiu. Mm. I per això és bo aquests projectes que motiven al professorat, que és molt important, que tinguin en compte el professorat, això està molt bé que l'Ajuntament hagi pensat en el professorat i aquest projecte també, vosaltres també, i en els alumnes. Perquè jo crec que l'educació als pares és important, però l'escola és molt important. I a tots ens interessa que els nostres joves estiguin formats en tot allò que van a necessitar en el seu quefer diari i ara endavant. I per això hi ha que apostar per la innovació. Estem dispostos a guanyar aquesta fira. Anem a ver tot. Borreu-ho.